Han vingut al Xinet, veníem a la tasca de Felipe, mos han dit que està espectacular. El directe. Què portes ahí, Pelayo? Porto de tot, un trípode, un mòbil nou, que ens han comprat per la ruta, ulleres... Ho tinc tot en venda. El mòbil ja el tenia, que no us enganya. Algunes paraules pels nostres seguidors. Esperem que estigui tot bo avui. I si no està bo, què fem? No li donem la pegatina. Que no la tenim, se m'ha oblidat. Pelayo no l'ha dut, la pegatina. Bueno, si els del bar esteu veient este vídeo... Hoy han vingut en el cotxe de Pelayo y con Pelayo me ha ido pegatines en el coche, pues se nos ha olvidado. Pero bueno, pues la durem. Si està bo, si està bo. Ja pensava, quan tornem al Xinet. O que vinguin a sucar per ella. Mireu, mossos, quina ensaladeta més bona que ens han tret per així. La tomaqueta també del terreny, ben alineadeta, en el que s'encurtideix per damunt i la cebeta. A tastar la tomaqueta, que té una pinta molt bona, molt carnosa. Jo crec que és de les millors tomàquetes, tio, que ha provat en tot l'estiu. Te ho dic en sèrio, O sea, super carnosa. Millors que les del Mareny, el Perelló. No sé on és, sincerament. Ara és d'un supermercat popular, però està molt bona, Te ho dic en sèrio. O sea, de les millors tomàquetes que tastat en tot l'estiu. Quan una tomaca és carnosa i que molt de sabor, ostres, maureta, molt maureta. Atenció, perquè venen per ella els entrepans. Vale, pero este es el de la casa y este es el fuego. Buen profil. Gràcies. Tortilleta de querilles, poc feta, que ho fica en la carta, Cebeta, llomello i salsa de formatge. Espectacular. Este, si voleu que me minxeu sencer, pues avant. Es un revuelto de creilles. No tengo buena pinta. Tu què t'espera ahí, Pelayo? Este es el de la casa. De la casa. Que porta tomaqueta restregada, después yomello, champiñones, picadillo, pero así no le fique nada ahí. Es como si fuera, pues, filearte un poco de lo que es sólido y después pernil. Quin te quedes, Ana? Yo, bueno, anem a tastar-los tots, ¿no? Pero que Yo me quedé en el kebab ahora. Esto porta y después ya estoy rebosado que està xerrant. en una salsa de mel y mostaza y per baix un poco de cebeta caramelitzada y això és un poco de bacon. Este es el que me quedo yo. Mireu quin espectacle per així, els entrepans que tenim. 1 i 2. Quina barbaritat, Bueno, así tenim el pechuguito, anem a tastar-lo a veure com està. Molt ben aconseguit. La salsa de mostaza li dona un puntet molt bo. La pechugueta està molt ben remossada. I el pa se nota que és de forn. El de tortilla, s'ha poc feta. El fuego, Quina barbaritat. en sabor a taula, perquè ningú accident per així. Ja que és molt pa. Com està, Pelai? La veritat que la tortilla en pechuga fa molt bona, Crec que la salsa de formatge també. Dona un toc, un poc de cacauet també. Jo per últim tastaré este, que no sé si porta pechugueta o llomello, en tomaqueta, pernil, salsa meri però sense all i champiñones. A veure la pinta que té. Entre la tomaqueta, el champiñones i tal, més suaves. Sobretot Molt bona la combinació, si vols algo més medio xeré, perfecte. sense l'all, no? Per no repetir. Bueno, xics, acabem ara d'almorzar i la veritat que estava tot espectacular. Sí, la veritat Cremanem que- molt dolcet i bo, La tortilla està espectacular. la tortilla poc feta. I mireu que tenim per així. I la tomaca. Ens han donat unes Ens han tomaquetes. donat unes tomàquets No podíem eixir mira, sense tu. recarregar unes tomaquetes. Espera. Estan molt bones. Tomacotes. I això? que són d'ací, de la verduleria que n'hi ha allà al costat. Espectaculars. La veritat que sí. Bueno, també dir-vos que la setmana que ve, del 23 al 2, D'agost. Perquè Al potser tres. del 2021, perquè potser no sabem quan va veure claro. el vídeo. Clar. Estarà paren tancat. una setmaneta per vacances, que no paren en tot l'any, però paren una setmaneta, i després ja obren tots els dies, de dilluns Això a és. diumenge, tots els dies per almorzar. A partir de les 6 ja podeu trobar esmorzars. De 6 de... No, Del matí. de matí a dos. faran cafè. Primer cafè i després Bueno, xics, vos recomanem molt este lloc. Heu de Així vindre en el sí o sí. Xinet. Per obligatòria. Parada obligatòria, Nosaltres algun dia tornarem també. Perquè mos han deixat coses pendents. Tenia Pelayo, que, bueno, no du la pegatina, però la deixarem un dia d'estos. Pròximament vindrem a deixar la pegatina. Quan vingueu, feu una foto de la pegatina també, si voleu. Ahí mos etiqueteu. Correcte. Vinga, mossos. Ens Adeu. veiem en el pròxim vídeo. Au. Adeu.